Facilitar el contacte entre empreses i estudiants. Aquest ha estat l'objectiu de la segona edició de l'Speed Networking que ha organitzat la UPC a l'Escola d'Enginyeria. Prop de 200 alumnes de les diferents titulacions del centre han pogut conèixer de primera mà fins a 16 empreses en petites sessions de 10 minuts per a cada una. L'escenari ha estat el vestíbul on s'han muntat 8 taules al matí i 8 a la tarda i un rellotge ha marcat l'inici al final de les trobades. Els estudiants han hagut de saber transmetre les seves habilitats, establir contactes i oferir, si volen, el seu currículum. És un primer pas a conèixer les empreses i començar una mica a entrar en el món laboral. I ells t'exposen el que necessiten i el que busquen i trobo que és una manera més ràpida i concisa d'arribar on tu vols, que és fer a una empresa. Les empreses, per la seva banda, han tingut un contacte directe amb el talent universitari per cobrir les seves necessitats. Hi han participat empreses del pes de Mediapro, Inditex, Telstar, Bosch i Cautex Textron Ibérica. Volem captar el talent també des de la universitat, perquè també hem desenvolupat des d'allà fa 2 anys uns programes de trainees, que li diem programes d'estudiants no, en pràctiques, i el nostre objectiu llavors és conèixer aquests estudiants des de la mateixa universitat i oferir-los la possibilitat de poder entrar a treballar des de la base de la nostra empresa, començant per un programa de formació i, per què no, en funció de com vagi la cosa, doncs, també poder créixer i desenvolupar-se amb nosaltres en el futur. Convidem a les empreses doncs, que vinguin a casa nostra, a l'Escola d'Enginyeria, i que es presentin als alumnes i que els alumnes es presentin a les empreses. Els alumnes venen amb currículums, es presenten no, per fer pràctiques en empresa durant la carrera o una vegada hagin acabat, doncs inserien el món laboral. L'eficàcia de l'Speed Networking és que en hora i mitja l'estudiant ha pogut contactar amb 8 empreses. De la primera edició, celebrada l'any passat, en van sortir 8 contractes de pràctiques en empresa. Els nivells de qualitat de l'aire mesurats el 2013 a la zona del Vallès Baix Llobregat són inferiors als valors límit establerts per la normativa vigent. En concret, les dades fetes públiques per la Generalitat es refereixen al diòxid de sofre, al monòxid de carboni, al sulfur d'hidrogen, les partícules en suspensió de diàmetre inferior a 2,5 micres, al benzè i al plom. Pel que fa als nivells mesurats d'arsènic, cadmi, níquel i benzopirè, no s'han superat els valors objectiu de la legislació actual. En el cas de l'ozó, el 2013 s'ha superat el límit en un dels punts de mesurament de Rubí, però en cap cas per sobre del llindar d'alerta. Quan els nivells de partícules en suspensió de diàmetre inferior a 10 micres, en cap cas s'ha superat el valor límit anual a la zona del Vallès Baix Llobregat el 2013. En canvi, pel que fa al límit diari permès, s'ha detectat una superació dels valors a un punt de control a Granollers. Amb tot, en el conjunt d'aquesta àrea s'ha observat una disminució general en els nivells respecte als de l'any anterior. En relació al diòxid de nitrogen, s'ha superat el valor límit anual a la meitat dels punts de mesurament, entre ells a Terrassa i Sabadell. Per restablir els nivells de qualitat de l'aire, la Generalitat ha redactat un pla d'actuació amb mesures relacionades amb un canvi en la mobilitat. Segon i últim dimecres de campanya al Mercadal, amb molt poca activitat electoral, en un dia nuvolat i amb molts paradistes absents. El Partit Popular hi ha fet una visita a Llampec, on ha repartit propaganda amb la presència de la vicepresidenta tercera del Congrés de Diputats, Dolors Montserrat Montserrat, i la diputada del Parlament, Eva García. El PP es presenta com l'única opció capaç de frenar la independència de Catalunya i que pot treure l'estat espanyol de la crisi econòmica. Estem votant en unes eleccions europees on des que ens llevem fins que anem a dormir tots els ciutadans, des que obrim la llum, les decisions ja són europees, des que obrim la llum, obrim l'aigua, des que agafem el cotxe, tot són decisions europees, energèticament, agràriament, econòmicament són europees i per tant el que tenim molt clar és que tenim grans reptes en aquesta legislatura, els grans reptes són treure Espanya i Catalunya de la crisi i tenim grans reptes com parar l'independentisme, no? Frenar l'independentisme d'aquí a Catalunya i continuar dins d'Espanya, no? Amb la unitat d'Espanya que junts sumem, no? I estem tots junts a Europa. A banda del Partit Popular, el PSC també ha repartit propaganda fins a mig matí amb la participació del primer secretari local, Jordi Ballart.
Detectar i tractar malalties visuals en persones sense recursos i amb risc d'exclusió social és el que fa la Fundació Ramon Martí Bonet contra la ceguera amb el projecte Visió per a tothom a Catalunya. La delegació terrassenca d'aquesta entitat va iniciar al novembre la revisió oftalmològica dels alumnes de l'escola Antonio Bach. Llavors es va analitzar l'agudesa visual de 309 nens i nenes. Més de 30 van ser derivats a la clínica situada del carrer Sant Pere 46 per fer una revisió més completa. La Fundació va proporcionar ulleres a 18 criatures que les necessitaven. Ara l'entitat revisa la resta de l'alumnat, uns 177 nens i nenes. Hem anat a la sala que està al costat de les classes de quart perquè ens revisin la vista, com la tenim. Si la tenim bé, doncs no ens posem ulleres, i si la tenim malament ens posarem ulleres. M'han dit que estic molt bé i no necessito gafes. Aquestes criatures presenten a vegades fracàs escolar i coses d'aquestes perquè no se n'adonen que no hi veuen, i llavors els pares, per la precarietat en què viuen, doncs no van a portar-lo a un oftalmòleg i menys comprar-li ulleres. L'objectiu final és que no hi hagi cap infant, nen, jove o adult que no pugui tenir una vida plena a causa d'un problema visual. La Fundació col·labora amb altres entitats com Càritas, Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna i moltes més. La delegació terrassenca pensa ja en una altra escola per portar a terme una actuació similar al proper curs. Trenta-nou persones de 8 nacionalitats diferents s'han ofert voluntàries d'intercanvi cultural en la quarta edició d'aquest programa organitzat pel Servei de Ciutadania i Drets Civils de l'Ajuntament. Aquest dimarts hi ha hagut el primer contacte entre les parelles perquè es comencin a conèixer. Durant un any compartiran activitats, coneixeran altres cultures i intercanviaran experiències. L'objectiu d'aquest projecte és que les persones puguin tenir contacte, sobretot persones de diferent origen, i que es puguin conèixer i que es puguem, moltes vegades, trencar aquests prejudicis que hi ha entre diferents cultures. El que estem veient és que quan es coneix la gent és quan s'estima i quan té en compte que són persones i que hem de conviure, i la convivència a la ciutat la veritat és que ha millorat. Els voluntaris han hagut de passar per una entrevista prèvia que ha servit per emparellar-los per afinitats, aficions i disponibilitat. Cadascun dels membres de la parella són d'una nacionalitat diferent i en moltes ocasions un d'ells és autòcton. És una mitjana edat i el nivell cultural, sobretot de l'autòcton, és bastant alt. O sigui, són persones que ja tenen consciència de que la solució està en conèixer-nos i compartir les coses. Durant un any, els tècnics de l'Ajuntament faran un seguiment de les parelles d'intercanvi cultural i fins i tot s'organitzaran sortides de grup amb tots ells. I és que aquest programa també és, a més, una manera d'ampliar la xarxa de relacions socials. El període d'inscripció encara continua obert. El Club Egara acollirà aquest cap de setmana la segona edició de l'European Mamis Hockey Festival, un torneig amb 350 jugadores de més de 30 anys procedents de 27 equips d'arreu del món. Aquest dimarts s'ha presentat el torneig a la Masia Freixa, en el que repeteixen representació Argentina, Alemanya i Bèlgica, i s'hi sumen Holanda i el Regne Unit, a més d'un equip de Granada i les jugadores catalanes. Representants de tots els estaments implicats han participat en la presentació, on s'ha destacat la importància de la pràctica esportiva com a hàbit saludable. El Mamis Festival és una iniciativa de dones vinculades a aquest esport que va trobar acollida en el Club del Pla de Bonaire. A principi d'incredulitat, però a poc vam començar a rebre peticions que equips de fora que volien vindre cap aquí, i ens ho vam començar a creure, i confiança total amb les persones que van engegar, i ara fins al dia d'avui, un primer torneig i ara un segon torneig. La idea més que res és deixar a banda la competició i anar a riure molt, disfrutar molt i passar-nos-ho molt bé. Fem moltes activitats fora del que és el hockey, i aquest és l'esperit que tenim. El festival inclou diverses activitats paral·leles com actuacions musicals, festes, tallers infantils i sortejos de material esportiu.
En aquesta edició hi haurà una exhibició de Papis Hockey. L'European Mummies Hockey Festival va sorgir d'un grup de dones que han començat a jugar en edat adulta i d'altres que ho havien fet de joves. L'èxit i la bona acollida de la primera edició ha portat els organitzadors a superar-se en l'organització d'aquesta segona competició. L'acte central tindrà lloc dissabte al migdia amb la desfilada de tots els equips amb la presència de la presidenta de la Federació Europea d'Hockey. Assessoria Vallparadís i Vilanova i la Geltrú agafen avantatge en les semifinals del play-off pel títol a la Lliga Nacional de Corbal, després de guanyar aquest passat cap de setmana el primer partit de l'eliminatòria. El conjunt agarenc es va imposar al Castellbisbal per 22-21, mentre que els del Garraf van fer el mateix amb el Barcelona per 21-17. El Vallparadís, líder de la fase regular, es va trobar un dur oponent. Tot i acabar quart a la competició, el Castellbisbal va oferir molta resistència i els de Miguel Ángel Tobaruela van haver de treballar de valent tant en atac com en defensa per fer-se amb la victòria. La igualtat va ser màxima durant el primer temps, amb diferències d'un punt per a un i altre equip, i només en els últims 3 minuts de la primera meitat els terrassencs van aconseguir desempallegar-se del seu rival, marxant al descans amb 3 cistelles de diferència, 11-8. El Castellbisbal, però, va reaccionar molt bé a la represa. Va empatar el partit i fins i tot va col·locar-se per davant en el marcador als 10 minuts, amb un tanteig de 14-15. Va ser llavors quan el Vallparadís va tirar de repertori ofensiu, clavant un parcial de 5-0 en 5 minuts, amb 2 cistelles de José Luis Jurado, 2 més de Xavi Blázquez, màxim anotador del partit amb 8 punts, i un altre d'Alexis Escardívol. Tot i que els visitants van escurçar diferències, els de Tobaruela van administrar el seu avantatge fins al final. Diumenge a les 5 de la tarda, el Vallparadís podria aconseguir el bitllet per la final si guanya Castellbisbal. De no ser així, es jugaria un tercer partit a Terrassa la setmana vinent. Diumenge es va disputar la tercera edició de la cursa de Vallparadís que organitza la Unió Atlètica Terrassa amb la participació de 400 atletes. Aquest any la novetat d'aquesta prova popular era la inclusió de 2 distàncies, 5 i 10 quilòmetres, a més d'una infantil que es va córrer posteriorment dins de les pistes de Can Jofresa. Tots els corredors van prendre la sortida a la mateixa hora. La cursa de 5 quilòmetres s'endinsava dins del parc de Vallparadís fins a l'alçada de la carretera Montcada per enfilar després un recorregut pel barri de Can Jofresa fins a la línia de meta. En categoria masculina, el vencedor va ser Carles Morcillo amb un temps de 17 minuts i 25 segons. El van acompanyar en el podi els atletes de la UAT, Dani Panyart i Miguel Ángel Martínez. En la prova femenina, la guanyadora va ser Marta Cosp amb un crono de 20 minuts i 59 segons. Júlia Martínez, de la UAT, va ser segona i Isabel Londres, tercera. La cursa de 10 quilòmetres va ser la prova estrella recorrent tot el parc amb constants pujades i baixades. L'atleta del Corredors.cat, Marc García, es va imposar amb un temps de 34 minuts i 14 segons. Lassen Harville, de la UAT, va ser segon, mentre que David Martínez, del Berga, va finalitzar tercer. Tània Guerra, del Patali, va ser la guanyadora en la categoria femenina amb 43 minuts i 7 segons. La terrassenca Nacos va passar segona per línia de meta, mentre que la jove Irene Cusiner, de l'Esportiu Penedès, va completar el podi. Malgrat totes les curses ja van baixant de número d'inscrits, nosaltres anem pujant i això és un fet que doncs, bueno, ens honra i veig que les coses s'estan fent bé. Ja m'han dit que aquest any és potser més dura de l'habitual, perquè hem tingut que adequar el circuit als 10 quilòmetres, hem fet unes quantes siga-sagues per completar aquests 10 quilòmetres, però al final aquí també arribant a anar a l'estadi la gent ho agraeix. L'objectiu de l'organització és mantenir aquestes mateixes distàncies de cara a l'any vinent. El Festival de Música per a Nens Petits Camaleons portarà com a caps de cartell Manel, Charango, La Trova Kung Fu, L'Axan Busto, La Iaia i Quart Primera. L'edició d'enguany tindrà lloc el 4 i 5 d'octubre al Teatre Auditori de Sant Cugat. En total, una vintena de grups passaran pels 6 escenaris del festival, on també tindran cabuda nous valors de la música catalana, com Joan Colomo, Oques Grasses, Obeses i Joana Serrat.
L'edició de l'any passat va arribar als 3.000 assistents, una xifra que l'organització espera superar el 2014. El Petits Camaleons està pensat per a nens i nenes de 0 a 14 anys i garanteix volums adequats, horari diurn, concerts curts i varietat d'estils.